Queden pocs rastres del que havia estat l'antic Firal d'Olot. Només els arbres i les façanes dels edificis romanen amb el mateix aspecte que havia tingut el passeig tan sols un any enrere. Però les obres de reforma avancen i els treballadors ja actuen a la zona de la font i el Firal petit. Segons l'equip d'arquitectura XAA, creuen que la reforma podrà complir amb els terminis estipulats. Hem superat la meitat de les obres. Fins ara s'ha fet una part que comporta molta feina però és poc visible, que és tota la part de serveis, tota aquesta part que és bastant complexa i ja està executada. I com es veu, ara hi ha la sensació de que les obres avancen molt més ràpid perquè ja s'està treballant amb tota la part de superfície. Realment la part que és pròpiament del Firal ja tenim la meitat feta i s'està avançant molt ràpid amb la resta de la meitat i ara ja es començaran a treballar més en la part del Firal petit. Ara per ara ja hi hauria el 90% dels serveis instal·lats. Alguns elements del mobiliari ja es troben als seus punts definitius, com els bancs per seure, tapats abans que entrin en ús, i les terrasses comencen a ocupar l'espai central o passeig. Però les obres han viscut canvis respecte a l'avantprojecte inicial. Un exemple són els perímetres a la base dels arbres, on s'hi havia de sembrar gespa agrupant parelles de plataners. Amb tota la intensitat que té aquesta, no podíem garantir que aquesta herba acabés desllluint-se al cap de dos dies i per això ja es va adoptar el criteri aquest de col·locar sauló. El criteri bàsicament és per mantenir en un costat aquesta permeabilització de les arrels i l'altre és per tenir una fàcil neteja i un ús més intensiu d'aquest firal que volem i potenciem que sigui intensiu. Però per l'equip d'arquitectura els canvis respecte a l'avantprojecte inicial no són un contratemps, sinó una oportunitat per poliar alguns detalls i disposar d'un firal més adequat a l'ús ciutadà, inclús millor del que es preveia en un primer moment. Aquí totes les pendents vam estar optimitzant quasi les cotes per tenir aquesta pendent que tenim ara, aquesta esquena d'asa que tenim al firal, poder-la minimitzar i estem treballant molt perquè l'obra surti inclús millor que el que tenim en projecte. La reforma del Firal d'Olot és una obra dissenyada per l'equip d'arquitectes XAA, conjuntament amb Bach Arquitectes i Lluís Paumer.